Malta, llúpol, aigua i llevat són els ingredients bàsics de la cervesa artesana, una beguda que en els darrers temps ha relat com un dels símbols de proximitat i qualitat. En prop de 5 anys el mercat s'ha multiplicat fins a haver-hi més de 200 varietats de cervesa artesana a Catalunya elaborada per prop de mig centenar de productors certificats, tot i l'avenç encara falta camí per recórrer aquí sembla que, sigui, que estigui pujant molt i que això tingui un sostre i que s'hagi de parar, però és que comparem amb altres mercats com, com els Estats Units o el nord d'Europa i nosaltres estem a un, uns estadis, diguéssim, molt primigenis. Als Estats Units estem parlant que el consum de serveis artesanals és un 11% de la producció total. Aquí no arribem a l'1% encara. Vull dir que hi ha, hi ha molta cultura Eh, que serà, està, aquesta cultura ha de créixer molt. Un exemple de microcerveseria artesana és Sanglaris, un projecte creat el 2011 per sis amics al Parc Natural de Collserola. El centre d'operacions és l'interior d'un molí de vent rehabilitat. El volum de litres que es produeix i el procés en què s'elabora la cervesa artesana són els eixos per diferenciar-la de la industrial. Les aromes, i en aquest cas l'indret, en són el valor afegit. M'agrada també parlar, bueno, molta gent de, la cervesa d'autor. Per què? Vull dir, cadascú li vol donar el toc diferencial a la seva cervesa. Uns fan cervesa amb mel, els altres fan cervesa amb posant-li romania. Això també és una cosa que, que pots anar experimentant, anar jugant i, i el, després el consumidor pues, té per triar infinitat de productes diferents. Saber que en un punt més, entre cometes, gourmet, més d'autor, més les seves propietats són diferents. Eh, com deia l'Enric, està viva dins, dins la mateixa cervesa artesanal, està viva dins de l'ampolla. Allò va variant amb el temps, no? No és el mateix prendre la 15 dies després d'haver-la fet que prendre la 6 mesos després. No? Pels amants de la cervesa artesana, el concepte slow beer no només és una manera de produir, sinó d'entendre la vida, gaudir de l'entorn i treballar amb allò que els apassiona.